Doncs hem presentat una manifestació que fem des de l'Associació La Motorada, que es diu Donem la volta al país, i donem la volta al país perquè la donem físicament, anirem donant la volta a Catalunya durant 3 dies, i a més volem capgirar el país, si podem, per aconseguir la independència que tant desitgem tots plegats. La Volta a Catalunya consisteix en fer una volta a tot Catalunya, començant per Cardona, perquè és on va ser l'última plaça que es va perdre a la Guerra de Successió, i ara volem que sigui la primera d'on sortim, per iniciar la reconquesta, diguem-ho així, simbòlicament. I el que fem és donar una volta al país. Portem la moto estelada, que és una estelada que vam dissenyar nosaltres, la nostra associació, que les 4 barres les dibuixen 4 motos, i aquesta moto estelada ens la van signar els 72 diputats independentistes i el president de la Generalitat, i n'hem fet unes còpies i les volem anar oferint en els ajuntaments on parem i en les territorials de l'ANC que han col·laborat amb nosaltres amb aquesta volta també. Com a símbol d'unitat i sobretot de la unitat que es necessita en aquest moment per acabar d'aconseguir el que molta gent de Catalunya volem. La ruta serà per carreteres i la peculiaritat és que no és que sigui una sortida d'amics que van en moto, sinó que és una manifestació. Vol dir que totes les motos que hi participarem anirem amb les estelades, anirem agrupats, anirem sense córrer, no correrem, sinó que el que volem és visualitzar, fer-nos veure, també donar un missatge del que la gent que anem en moto som gent civilitzada, que no som agressius, no volem fer mal a ningú, és al contrari, el que volem és que hi hagi el màxim de seguretat a la carretera per nosaltres i per tothom, i en aquest cas, a més, el que volem reivindicar és el dret del poble català a decidir el seu futur en mitjà de la votació, que és el mitjà democràtic que té tot l'habitant de qualsevol país democràtic, i a més volem dir que sí, el missatge és que es voti que sí perquè volem ser independents. Sobretot ens ha ajudat molt l'ANC, les territorials de l'ANC, dels llocs on parem a dinar i a sopar i on fem, a dormir també i on fem parades, ens han ajudat. Sense ells no seria possible això, perquè clar, nosaltres no podem organitzar un dinar o un equip de so en un poble que està molt lluny d'aquí, ens és impossible. Llavors ells han col·laborat i sobretot els hi agraïm molt, i això també dona una mica la imatge de la transversalitat que es necessita per fer aquestes coses. Si anem junts, som imparables, ningú ens pot parar. Per tant, es tracta d'això. Nosaltres agraïm molt a tota la gent que ha col·laborat amb nosaltres i animem a que la gent s'assumi en algun tram, en algun lloc, que ens vingui a veure la gent que no va en moto i la gent que va en moto que es posi l'estelada de la moto i que ens segueixi el tros que vulgui.